Quatre dotacions dels bombers, unitats d'agents rurals i voluntaris de l'agrupació de defensa forestal Montes Mont treballen des d'ahir per extingir l'incendi que crema els cingles de Sant Salvador en una zona de molt difícil accés al terme de l'Espunyola. El foc hauria cremat gairebé 2 hectàrees de terreny, especialment matolls i sotabosc. Les baixes temperatures i el poc vent han estat claus per evitar la propagació de l'incendi. El foc es va originar ahir dimecres a 1:15 del migdia per causes que es desconeixen. Durant tota la tarda i vespre els bombers van treballar per estabilitzar la zona. Aquest matí, però, el foc ha revifat en alguns punts, fet que ha obligat els bombers a requerir la presència de mitjans aeris per la dificultat d'accedir a la cinglera. Els bombers treballen per estabilitzar el perímetre i evitar que el foc salti a altres punts que podrien complicar les tasques d'extinció. Amb l'actuació dels mitjans aeris, els bombers confien en controlar el foc avui mateix a la tarda. La cinglera de Sant Salvador és visible des de la carretera de Berga-Solsona, fet que va provocar que hi rebessin més d'una 40ena d'avisos de foc a la central d'emergències de Catalunya.